Bé, aquesta forma part d'un cicle que la Fundació Vilacases ha organitzat, on diferents col·leccionistes, com en Tous, com les Cicites Aldevila, en aquest cas el Civit, expliquen el sentit de la seva col·lecció. Doncs la peça que hem triat és la peça potser més representativa, no perquè el nom de l'autor sigui famosíssim, en Damien Hirst, aquest que posa en formol les vaques, les ovelles i altres animals, sinó que és algú que medita sobre la mort, el sentit de la vida i el sentit de la mort. I aquestes 12 peces, jugant amb 12 medicines famoses que cuiden la tuberculosi, que cuiden les cardiopaties, que cuiden les malalties més pròpies d'avui, fa un joc on agafa la gràfica de les capses medicinals i amb certa poesia visual i amb certa ironia parla d'aliments, parla de menjars que pertanyen a la cultura contemporània. No és un missatge pessimista, és una reflexió sobre medicaments, malalties i condició humana.